Dels 672 productes que han estat examinats, un 79% contenia microplàstics corrosius per la pell i els oceans. L'exfoliació excessiva pot provocar l'eliminació de la barrera natural de la pell encarregada de protegir el nostre cos. El 80% dels corals del Carib han desaparegut des de que s'utilitzen aquests cosmètics fa 50 anys. La protecció solar et pot desenvolupar un càncer de pell al atacar l'ADN d'aquestes cèl·lules. L'alta explotació d'infants a l'Índia per l'extracció de la mica, un mineral abundant en la major part dels cosmètics. La solució que plantegem és la utilització dels productes naturals, que fan servir un procés de producció molt menys invasiu amb el medi ambient que la cosmètica convencional. Fem un món més sostenible!